Lo Matarranya ha obert les portes a Europa. Durant 5 dies, estudiants i professors de Noruega, Eslovènia, Polònia i Eslovàquia han participat en una nova trobada del projecte Think Global Act Local dins del programa Erasmus+. La iniciativa, impulsada conjuntament en l'IES Matarranya de Valdarrorés, busca conscienciar els jovens sobre la necessitat de cuidar el planeta, però també reforçar valors com la convivència, el respecte i l'intercanvi cultural. Durant l'estada, els participants han conegut diferents iniciatives ambientals del territori. Estamos reflexionando esta vez sobre reciclar en el mundo rural. Entonces, están conociendo distintas realidades. Ahora mismo estamos en Peñarroya, de cómo se hacen bien estas cosas en nuestro entorno, para también intentar proponer mejoras para hacerlo mejor, ¿no? Todo en el mundo del reciclaje. Per als responsables del centre, l'Erasmus+ és molt més que un intercanvi acadèmic. És una oportunitat perquè els jovens trenquen barreres, practiquen idiomes i creuen llaços personals amb estudiants d'altres països. Invita a nuestro alumnado a conocer realidades de otros países, nos fuerza a hablar, en este caso en inglés, para poder comunicarnos con todo el mundo y, no sé, nos enriquece, ¿no? A mí me parece personalmente una experiencia súper chula porque conoces cómo es el mundo en Europa y consigue una cosa que yo creo que es la idea fundamental del Erasmus+, que es que las diferencias se conviertan en oportunidades, no en dificultades, ¿no? Durant l'estada, els alumnes han visitat la planta de compostatge de Penarroja. El projecte també ha volgut connectar sostenibilitat i patrimoni. Per això, la delegació europea ha visitat espais emblemàtics com el Santuari de la Mare de Déu de la Font, el projecte arquitectònic Solo Houses de Queretes o la planta de biogàs de Valdarrobres.